Acció compartida. L'espai públic és el nostre medi natural. Ho sabem prou bé tots els col·lectius que fem activitats per al gaudi de la ciutadania. El necessitem i hem lluitat per tenir-lo i gaudir-lo. I avisem que no renunciarem a ell de cap de les maneres. L'espai públic forma part de l'ADN associatiu i aquesta és una de les idees clau. Sants té una llarga tradició d'associacionisme que ocupa el carrer per a la realització d'accions col·lectives. Sense anar més lluny, en una festa major com la nostra, comptem amb les comissions de carrers, 16 en l'edició de la Festa Major 2017, i tot un ampli estol d'associacions i de grups que omplen els carrers d'activitats. Aquestes associacions, aquestes comissions, entren ara en acció per indicar-nos que hi són i que estan amb nosaltres aquí. Cadascuna d'elles ens presentaran les seves credencials amb un cub que es correspon amb la seva denominació. Avui només podran aparèixer entre nosaltres 28 cubs que representen 28 comissions i entitats que organitzen les activitats al barri des d'avui mateix al vespre i durant una setmana. La suma dels cubs, encara en construcció, simbolitzarà la Festa Major en el seu conjunt. Vam tenir l'ocasió de poder visitar els locals dels carrers per dir-vos, ja d'entrada, que trobareu 5 carrers que han volgut combatre la calor, sigui des d'un pati cordobès a la Farga, com de la visita al Canalejas Polar, al Robrenyo Baret, submergint-nos en el mar del Vallespí o incidir en la consciència contra el canvi climàtic de Valladolid. Aquests carrers han fet aquest tema. Altres 4 carrers tenen referències a la literatura i al cinema. Personatges com Harry Potter, Batman, el Quixot i un de ben real, Fructuós Gelabert, el pare del cinema català i espanyol, omplen Finlàndia, Guadiana, Santa Cecília i Rossend d'Arús respectivament. I ja veieu que la imatgeria del barri ens ha retornat Fructuós Gelabert i el seu cinematògraf a la Casa del Mig, on ara fa 120 anys, el 1897, va dirigir Sortida dels obrers de la fàbrica d'Espanya Industrial i va realitzar a l'entorn del Vapor Vell Baralla en un cafè, la primera pel·lícula amb argument de l'estat espanyol. Gràcies, Gelabert. Gràcies per haver vingut. Seguim amb el resum de les comissions. 2 carrers han triat mitjans de transport col·lectiu, el tramvia de Pepín i el tren d'Alcolea de Dalt. I els altres 5 carrers aposten per la singularitat. Podrem visitar la granja de Rosers Casagran, podem retornar a l'EGB de la mà de Galileu o anar de festa a l'Every Night Fever d'Alcolea de Baix, però sempre ens quedarà el raconet per abocar la fàbrica en majúscules de Sagunt, o obrir les portes de bat a bat per acollir les persones refugiades com ha tractat Vallespí de Baix. I per completar el mosaic arriben els cubs del Secretariat d'Entitats, que ha fet 40 anys, i el de la Federació Festa Major de Sants, amb 30 anys d'història. Aquests cubs, que hem deixat per al final, volen mostrar la importància de la coordinació en la construcció col·lectiva de la societat. I ara que ja tenim conformat un mur panoràmic de 3 metres i mig per 2 metres, s'alça el taló per reproduir metafòricament les portalades que construeixen les comissions. A hores d'ara ja us podeu imaginar
que res del que trobareu als carrers d'aquesta festa és fruit de 5 minuts d'inspiració ni de 10 minuts d'execució. Cal analitzar els detalls de la feina que realitzen per adonar-nos de la seva complexitat. I avui hem volgut posar aquí una petita mostra perquè quan passegem pels carrers ens puguem aturar per veure la feina de precisió quirúrgica que fan en cada detall. La gent del col·lectiu d'artistes se sumen a l'acció per reproduir la façana d'aquesta casa del mig d'un dia qualsevol. Un dia qualsevol? Però si avui no és un dia qualsevol. Avui, és el primer dia de la Festa Major de Sants 2017 i la casa del mig no està buida. Si només aquí som 5 persones, si al costat hi ha la persona de la llengua de signes, si tenim en Gelabert, si aquí sota hi ha persones també, si està ple, si us plau, donem-li vida en aquesta portalada que s'ha acabat de construir. Mentrestant, nosaltres seguim transitant per un pregó que també reclama l'atenció cap a la gent que malauradament no pot estar ni de festa ni per festes, perquè la seva situació personal no ho fa possible. Em refereixo a tots aquells col·lectius que treballen els 365 dies l'any aquí, al barri, per erradicar l'exclusió social en què viuen infants, gent gran, persones expulsades del mercat de treball, persones sense recursos econòmics per accedir a la llar, al menjar, a la higiene personal, etc. Algú podria dir que aquestes persones no estan ni se les espera, però i tant que hi són, i tant, i que malauradament no se les espera a la festa. N'hi ha d'altres que passa tot el contrari, que no hi són i que sí que se les esperava. Són les persones refugiades que aboca la Comissió de Festes de Vallespir de Baix en la seva elecció temàtica i que no han arribat encara. Probablement, quan arribin, si arriben, no estaran per massa festes, però el fet de poder arribar ja constituirà de per si un motiu d'alegria suficient per sentir-se ben rebudes per una societat que acull. El pregó és diversió, per descomptat, però el pregó també és l'expressió d'un desig de respecte vers els drets de les persones. El desig de respondre amb emocions davant el fet que les desigualtats no fan vacances. Un oasi de reflexió just en el moment en què s'alça el taló de la festa. Tenim la sort i l'encert de tenir una festa inclusiva. En primer lloc, en la participació de persones discapacitades i intel·lectuals en els tallers de Rosés Casagran. I en segon lloc, amb l'adaptació de les explicacions dels decorats de papir a les persones sordcegues. Deia la Gemma, la presidenta de la Festa Major de Sants, a un mitjà de comunicació: si la Festa Major deixés de ser una festa veïnal, molts carrers plegarien. Aquesta és una de les característiques principals de la nostra Festa Major. És una festa del veïnat i per al veïnat. Té un punt junt d'equilibri i de diàleg amb la ciutat, i ens agrada que la mateixa ciutat ens faci costat. I no ens agrada que l'especulació que es fa amb el turisme trenqui aquesta harmonia. Tenim clar, com diu també el cartell de la Festa Major Alternativa, que Sants no es ven i que en aquelles cases que s'utilitzen sistemàticament per al turisme es perden sistemàticament veïns i veïnes i en conseqüència es perden possibles actors de la participació per guanyar tan sols mets espectadors que a més canvien i no paren de canviar sense deixar cap nivell de cohesió al territori, ans al contrari. El turisme especulatiu no és bo. Hem de reclamar una ciutadania activa, una ciutadania que tingui el barri com a lloc per viure amb passió, per poder passar després a l'acció. Qui em coneix sap que visc amb passió la cultura popular, aquelles manifestacions culturals de base que tant omplen els nostres carrers. La cultura popular és tan àmplia al nostre barri?
Sardanes, diables, la flama del Canigó, gegants, castells, bastons, espats, carnaval. I la festa major? Què me'n dieu de la festa major? Fa tants anys que se'n fa a Sants que tothom tenim ben presents en el nostre pensament alguna acció de festa. Jo, per la meva part, encara recordo des del balconet del 116 del carrer Galileu, allà on vivia de petit i on van néixer tant la mare com la tieta que aquí tinc present, la desfilada de la banda amb motiu de la festa major. I elles també recordaven el mateix de quan eren petites. I avui la festa continua en el mateix tram de carrer, orgull de barri, recollint la portalada. Recollim la portalada delicadament i veiem que els cubs han experimentat un canvi. Ara, és que aquí dalt no hi veuen el canvi, llavors hem posat una xuleta, eh? Ara, els noms de les associacions i de les comissions han desaparegut i apareixen paraules i grups de paraules que reforcen les idees clau del pregó. Espai públic, cultura, cultura popular, coordinació, participació, passió i acció. Tinc el convenciment que la immensa majoria de les persones que esteu aquí reclameu l'espai públic per l'ús i el gaudi col·lectiu. També el tinc per afirmar que les manifestacions de cultura popular formen part de la vostra vida, perquè formen part del nostre cicle festiu. I hi ha tants motius per celebrar, hi ha tants motius per festivar. Sí, festivar. Un verb que apenes no usem, però que no puc deixar de reclamar-ne l'ús, perquè també som el que festivem. Festivem, es coordinem, participem. Aquesta és la nostra realitat. Fem de la participació un dels eixos claus de la nostra presència activa a la societat. I a la participació arribem especialment a través de les emocions. Així funcionem els éssers humans quan ens disposem a fer allò que ens plau. Ens emocionem, posem passió i un cop posada la passió i reflexionada, passem a l'acció. Passió, acció, no és que de cop ens hem d'oblidar de les normes ortogràfiques, no, però podem permetre'ns un parell de llicències, aquí a baix veureu, per inventar dues paraules noves, la participació i la participacció, amb les que completem l'explicació d'aquest nou mur del pregó. I és el moment d'anunciar-vos que entrem a la recta final i que ens hem de començar a mudar per anar de festa, que està a punt de començar. Acabem d'entrar a la reconstrucció del mur, que aquest el fem perquè veieu com es fa, i ens engalanem per anar de festa. Senyora alcaldessa, senyores regidores, presidenta, anem de festa. Us heu d'esperar un moment. Sí? Col·laboradores, Gilbert, que fa 20 anys que vas fer el pregó amb Grapa Teatre, Carles, Mireia, Maica, Xavi, Volti, Pinyol i la gent de Farengais, traieu-vos les armilles, no sense abans agrair-vos el fet que heu fet per aquest pregó que s'està reconstruint per donar-nos un lema de la Festa Major de Sants 2017. Passió i acció per Sants i Barcelona, amb una camiseta gris del color dels vestits dels treballadors i treballadores d'aquella fàbrica que s'ubicava on estem ara i que passeja per arreu la colla castellera de Sants. Al final es precipita. I és que en una festa major totes les idees clau es resumeixen en el tribut a la cultura popular i en concret als grans actius que tenim a Sants. Es fan presents els nostres gegants Bartomeu i Maria, patrons del barri. Entra també en escena la força borinota de la colla castellera de Sants.
apareixen també els diables i al costat es posen grups de totes les entitats participants. Feina de formiga, força d'elefant, lema popularitzat pels moninots. I repetim-ho, sí, repetim-ho. Espai públic, coordinació, participació, passió i acció. I orgull, molt orgull de formar part d'aquest barri Sants, d'aquesta ciutat, Barcelona. I més, després del que ens va passar dijous. De comptar amb tota aquesta penya d'amics i amigues que avui ens heu volgut acompanyar en un pregó que s'assigna a una sola persona i que vull compartir amb tots els carrers, associacions, grups i comissions, vaja, amb tots i totes vosaltres que heu vingut avui aquí. Pregó, pregó que us dediquem amb aquella frase que ens acompanya cada any en els cartells de la festa i que tenim just aquí. Per molts sants, sempre. I ara que els gegants estan plantats, que els castells coronen aquests magnífics pilars de dos pilars. Fem baixar el taló per última vegada per poder alçar les mans tots i totes, juntament amb els diables, per pronunciar junts i juntes el missatge en què s'acomiaden els pregons de la nostra festa. Visca la festa major de Sants! Podem venir amb les mans alçades. Visca la festa major de Sants! El pregó no havia d'haver acabat aquí, però el pregó té un petit gest per acabar-lo de tancar. Si us plau, que girin els últims cups. Bé, el dia que s'havia de fer el pregó, dissabte, aquí a baix van fer una acció en record de les víctimes i van treure una cadira petita. Avui no la traiem, però sí que diré que pel Xavi, pel Julien i per totes les altres persones que en un dia de tanta calor com dijous passat van haver de tastar el fred etern, els que estem aquí seguim, seguim i seguirem, perquè no tenim por! No!